El concurs de castells obre el taló aquest diumenge a les 10 del matí i per tercera vegada ho fa a Torredembarra. 11 colles es donaran cita a la plaça del castell, si el temps enguany ho permet, per intentar agafar el relleu dels castellers de Badalona, guanyadors de la jornada de la Torre ara fa 2 anys. Uns castellers de Badalona que tornen a estar entre els favorits per endur-se el títol amb el 2-7 carregat aquesta temporada. Un castell que podria ser decisiu, a l'espera de si es pot tornar a veure un castell de 8 com el 2016. L'altra colla que l'ha descarregat és una de les debutants al certamen, els castellers de l'Alt Maresme. Darrere d'aquestes colles es situen aquelles que enguanyen descarregat castells de la gamma alta de 7. Són els castellers del Poble Sec, millor colla històrica de les que hi participen, castellers de Castelldefels, castellers de Figueres, segons el 2016, castellers de Sant Vicenç dels Horts, tercers, ara fa 2 anys, o els altres debutants del concurs, els castellers de Mollet. Amb l'objectiu de fer el primer castell de la gamma alta de 7 enguany, arriba l'única colla del Camp de Tarragona que participa a Torredembarra, uns castellers d'Altafulla que tenen en el 5 de 7 i en algun dels castells amb agulla com a grans objectius per diumenge. La jornada la completaran els castellers del Riberal de la Catalunya Nord, els matussers de Molins de Rei i els castellers de Caldes de Montbui. La jornada de Torredembarra en directe a través de TAC12 a les 10 del matí d'aquest diumenge.